L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El 14è precedent el trobem en els fets del 6 d'octubre. Corria l'any 1934 i el govern de la República Espanyola, format per una coalició de partits involucionistes, pseudofeixistes i antirepublicans, i que havia arribat al poder el 1933 amb un programa polític que prometia liquidar l'autogovern català, estava en plena guerra institucional amb la Generalitat. El 6 d'octubre de 1934, el president Companys i el seu govern van decidir resoldre la crisi proclamant l'estat català dins la República Federal Espanyola, que era, en definitiva, la recuperació del projecte Macià de 1931, que l'estat espanyol havia traït. La resposta del govern espanyol, lluny de buscar una sortida negociada, va ser la de decretar l'estat de guerra a Catalunya. L'exèrcit espanyol va sortir als carrers de Barcelona, va assaltar les seus dels partits catalanistes i dels sindicats obrers, va disparar contra la població civil, armada o desarmada, i va bombardejar l'Ajuntament de la ciutat i el Palau de la Generalitat. Aquella operació militar es va saldar amb 74 morts, 252 ferits i 3.000 empresonats, i amb la detenció, empresonament, judici i condemna a 30 anys de presó del president i del govern de Catalunya, i amb la intervenció de la Generalitat i el tancament del Parlament de Catalunya. L'estat espanyol no va ser mai capaç de resoldre ni la crisi ni les seves conseqüències. 2 anys més tard, el president Companys guanyava les eleccions a Catalunya des de la presó. El nou govern d'esquerres de la República Espanyola va amnistiar el president i els consellers, i la Generalitat i el Parlament van ser restaurats. Però aquesta mesura va ser un dels principals pretexts que van impulsar el cop d'estat militar de 1936. Els colpistes, que estaven íntimament relacionats amb el govern anterior, no van acceptar mai la restauració de l'autogovern català i van provocar una guerra civil de destrucció i eliminació que només a Catalunya causaria 90.000 morts, 300.000 exiliats, 300.000 empresonats, la liquidació de l'autogovern de Catalunya i la persecució durant 40 anys de la llengua, la cultura i la personalitat catalanes.